Els darrers minuts del Cafeïna d'aquesta tarda estaran dedicats avui al món de la solidaritat i sobretot al Centre d'Iniciatives Solidaris Àngel Olaran. I avui ens acompanya l'Àngel Pujol, l'altre Àngel. Què tal, com estàs? Bona tarda, Mariví, molt bé, molt bé. Aquí amb tu em sento com a casa. Bueno, estic més bé a casa que aquí. Sempre fem coses bones per la gent, perquè sàpiguen que la gent d'Etiòpia no poden fer cagar el tió, no poden menjar, no poden fer això. I ara venim aquí a fer propaganda del tió, que els nens que vinguin a cagar el tió saben que no venen a fer cagar el tió solament, sinó que venen a disfrutar, els hi caga un regalo i de passo fan... Anem per parts, Àngel, perquè clar, tu i jo coneixem la història d'aquest tió especial, però anem a explicar-ho perquè vosaltres heu muntat a la fonda un tió que és un dels més grans del món i està des d'aquest mateix cap de setmana fins al dia 11 de gener, o sigui, estarà un mes i escaig, i la gent que hi vagi a la fonda pot aportar €1, fa cagar el tió i tot el que recapteu anirà directament al Centre d'Iniciatives Solidàries. Exactament. I a més, omplen una fulleta, perquè el Pepito de la Fonda, perquè és tan amable, regala el dia 11, el que li toqui, el primer premi, 25 dinars, que podràs portar la família i els amics, els podràs portar tots allí, i a l'altre restaurant de la vora, el tram, 10 dinars també, i després el tercer premi, una nit d'ensueño, que diu ell, a l'hotel, amb l'espai i tot això. Però vull agrair des d'aquí al Pepito de la Fonda, que ens va trucar fa dies, ens va dir, escolta, volia ficar el tió més gran del món. El tió més gran del món. Quina mida farà que és tan gran aquest tió? Diu, farà 6 metres de llarg per un 40 de diàmetre. I aquí el tenim? I aquí el tenim, exactament. Aquí tenim aquest tió. I pesa 6 tonelades, 6.000 quilos, I clar, els nens aquí, quan el veuen, queden impressionats, no? Llavors agafen el bastó, que puc picar el nas, que puc picar la boca, dic, sí, allà on piquis te cagarà el tió. I sí, piquen allí i disfruten molt. Llavors arriben i pot fer-lo cagar qualsevol? Sí, van els padrins, i ven els pares, i ven tothom, i volen ser solidaris, poden fer cagar tothom, que llavors seria molt bonic, que també les fotos del padrí, que el nen també tingui les fotos com que no ho fa tothom. Mira, des del dissabte, que ho tenim obert, ja ha passat 400 persones. 400 persones que ja l'han fet? 400 persones a picar del tió, vull dir que mira si n'han fet de fotos ja, i la gent que han disfrutat. I a més, el Pepito ens ha ficat un boti-boti a la vora, perquè si han d'esperar que hi hagi més gent, mentre els nens juguen allà al boti-boti. Però és el que et deia abans, vull dir, el que sàpiguen els nens que no van a disfrutar sols, sinó que van a donar vida a uns nens que no saben què és això del tió a Etiòpia, que a més ja també pateixen gana i fan una obra de caritat. Vull dir que piquin, però que piquin, i és un picar, allò que diem del picar solidari, que dius tu, Mariví. El picar i, a més, amb un simple euro, i ja tenen un regalet. Ja tenen un regalet, sí, tothom. El tio, com que jo donem molt menjar, menja, i com que menja molt, doncs caga. Que és tan rato que no ve ningú, i llavors se fa un pet, i vull dir, però no fa pudor, vull dir, però ell vol cagar contínuament, sí, molt solidari, el tio nostre. Hi ha unes hores durant la setmana que estarà obert? Sí, els dies de cada dia, fem de les 5 de la tarda fins que hi hagi gent, fins per allà a les 8, quarts de 9, fins que hi hagi gent. I els dies de festa, de les 11 del matí fins a les 8 de la tarda, sense parar. O sigui, estareu allà tot el dia amb el Centre d'Iniciatives Solidàries. Si hi ha molts dies de festa, poden vindre a l'hora que vulguin, que sempre estem allí. Vosaltres no pareu. Ara teniu aquest tió, un tió solidari que està muntat a la fonda fins al dia 11 de gener, i ara teniu també una exposició... Una exposició, sí. Que es pot veure a l'IEI. A l'IEI, allí al d'això. Un pintor d'Aitona, es diu Joan Ramon Espacs, que vol que li diguin en Joni, que si tothom fos solidari com amb ell, vull dir, ja la solidaritat, vull dir, el món ja estaria solucionat. 33 quadres, superbonics, vull dir que aquí hi ha una mica de mostra dels que hi ha, però vull dir, és que la gent venen i diuen, ostres, que és una pintura, que és una foto, això, no és una foto, no, és una pintura, és molt bonica, vull dir, uns quadres realment, i tots són d'allà, motius d'allà d'Etiòpia. I com el coneixes tu amb ell? Sí, no, són espectaculars. Jo fa 2 anys vaig anar als ajuntaments, que sempre anem als ajuntaments, com que cada fi de setmana fem coses, a veure si volien fer un joc de la botifarra, o si volien fer atletisme, o si volien fer alguna cosa. I vam quedar amb la Rosa Pujol, amb l'alcaldessa, que faríem atletisme i tal. I llavors vaig dir un quadre allà, que era aquest d'aquí, i li vaig dir, escolta, això què és, pintura o és un quadre? Em va dir, és un quadre. I vaig dir, ostres, me'l pots regalar? Diu, no, que és per regalar, que és per aquí, me'ls l'ha donat, per la festa major d'aquí d'Aitona. I llavors vaig dir, dic, on viu? I llavors vaig anar a veure'l, vaig anar on vivia, li vaig explicar el que estàvem fent, que si portem 1.500 òrfens nosaltres sols, que si portem 100.000 malalts, de tot, i portem un col·legi de 600 nois de 12 18 anys. I es va quedar així tot parat, diu, escolta,
Diu que tens fotos de tot això que m'expliques? Dic, n'hi tinc 25.000 de fotos. Dic, porta'm fotos que jo les triaré i de les que triaré et fer quadros. I va l'home i va i porta 33 quadros. Vull dir que des d'aquí li agraeixo moltíssim perquè... I ara aquesta exposició es pot visitar a l'IAI? Es pot visitar cada dia, això que diuen, de les 10 del matí a la 1 i de les 5 de la tarda fins a les 9, quarts de 9 a les 9 del vespre, cada dia. I els dies de festa, una hora més tard, però també es pot visitar. El diumenge a la tarda està tancat. I es pot comprar, els quadres? Sí. Ja tenim el preu allí, tot això, la gent que vol anar. Hi ha 33 quadros, aneu ràpid, perquè va morir també dissabte, vam inaugurar el dimecres o dijous. Dimecres o dijous que va vindre l'Ajuntament d'Aitona, l'Ajuntament d'aquí de Lleida, i vam inaugurar. Portem 14 quadros venuts ja. 14, vull dir que en queda 33 a 14, 19, pues 19, n'hi queda per vendre. Però són molt bonics, de veritat, són molt bonics. Segurament que els vendrem tots, Això també està bé, perquè ara en quins projectes esteu al Centre d'Iniciatives Solidàries? Ara, bueno... Quins són els projectes més immediats? Això que diem de la botifarra, el dissabte, als Alamús, fem el joc de la botifarra, que fa 3 anys que ho fem, als Alamús ja, i cada vegada ve més gent. Veniu perquè disfruteu i també el que diem ara, no? Esteu fent una obra bona perquè la gent d'Etiòpia està confiant molt en nosaltres intentem portar tants cèntims com podem cada al fi de mes, i clar, si no els hi aportem, sembla que tens com un compromís de dir, ostres, no he arribat. Per sort, la gent són molt solidàries, i estem arribant, estem molt contents, i bueno, ara vam vindre aquells nens que te van explicar un dia, aquí, allò, vam anar al mar, i no hem vist mai el mar, on l'engeguen les mangueres d'aquestes. Vau portar un grup de nens etíopes aquí a Catalunya, amb l'Àngel Olaran, i vau estar passejant per tota Catalunya, vau fer una tournée. Allà ens ho vam passar millor, que vam veure el camp del Barça, que vam veure això que he dit del mar, que van pujar les golondrines, que van anar al Port Aventura, que van pujar tot arreu, doncs no, allà en van disfrutar més. Va ser el museu de la xocolata, perquè els van ensenyar a fer xocolata, allà ens feien figures, com que veien que es feien figures, i llavors aquella noieta que hi havia allà, que l'ensenyaren, també tenia uns 16 anys o així, era molt simpàtica, els comença a pintar, ells me pintaven a mi, i vam sortir d'allà tots pintats, i van disfrutar a tope. Però quan vam marxar, allà em vaig quedar buit a tope, perquè els vaig donar un àlbum de fotos, que hi havia 40 o 50 fotos personalitzades de cada un, del que havien fet aquests dies. I tot el que tenien al braç, tot el que tenien m'ho donaven a mi. Em van deixar el braç tot ple de braçalets. I ja quan vam marxar vaig quedar, vaig tenir el metge i tot, vull dir, perquè no m'havia passat mai, ja tinc 67 anys, i no m'havia passat mai que em quedés tan buit que em faltava alguna cosa, no? Em faltava alguna cosa, ostres, que marxen aquesta canalla, vull dir, clar, no els pots dir aquí sempre, no? I sí, el metge em va dir, pren ferro, perquè et falta ferro, vull dir que no m'he vist mai així, però està apagat, quasi plorant, ostres, que em falta, no? I llavors, amb l'experiència aquesta, ens van dir que si volíem portar paralímpics, aquests nens que van fer a Calella i jo, que hi havia 1.500 nois, van fer història, vam portar 5 persones amb 33 de discapacitat i van participar allí, també va ser una passada. També vaig tindre la sort, que com que coneixia els que organitzen a Calella, on jo, vaig donar més de 1.500 medalles i tothom m'abraçava, una abraçada d'aquelles que dius, una punxada que vaig tenir la... Quan fas alguna cosa, canvi de res, Mariví, és que és una passada. Vull dir, facis el que facis, vull dir, al final no necessites espera, vull dir. I després fa uns dies, concretament el dia 23 de novembre, vau fer el sopar dels bons propòsits i també va ser tot un èxit, vull dir, la gent també us va respondre. Tothom, quan ve amb un acte d'aquest, o sigui un sopar, o sigui la botifarra, o sigui el que sigui, tothom te felicita i diu, ostres, continueu fent el que esteu fent, que tot és molt bonic. I el sopar aquest que dius tu, la gent va marxar encantats, molt bé, molt contents. Ja, amb ganes de fer un altre, vull dir, però a poc, no? Vull dir, s'ha de fer a poc, perquè si no la gent sempre és el mateix que crides, i quan ets al voltant d'aquí, ara en podem fer un altre a Barcelona, un altre a Tarragona, però vull dir, aquí a Lleida, has d'estar 3 o 4 mesos a fer un dinar. Clar, perquè vosaltres no solament treballeu a Mollerussa, que és la vostra seu, i a Lleida, sinó que també esteu fent una mica de taca d'oli, esteu donant a conèixer el projecte fora de les Terres de Lleida. Però l'únic d'això, Mariví, és que no som nosaltres que anem allí, que d'això, si ens venen gent de Tarragona, escolta, per què no fem un berenar, doncs bueno, a Tarragona estan acostumats a fer berenar. Diu, no facis un dinar que fracassaràs, has de fer un esmorzar que anem allí i jo igual 600 persones. Però vull dir, la gent quan tens, llavors el berenar ja no val 30 euros, ja val 10 euros o 15 euros, que la gent també hi arriben més i d'això. A Barcelona fas un sopar i no pots empezar a les 9 del vespre, o a les 10 del vespre, no t'hi diria ningú, has d'empezar a les 7 de la tarda. Bueno, doncs empecem a les 7 de la tarda i... És adaptar-te una mica al... Sí, has de preguntar. Això és igual com allà a Etiòpia. A Etiòpia, no sé, els Metges Sense Fronteres, allà més al sud, ja en un altre, no, més al sud, les dones anaven a buscar aigua a 12 quilòmetres. I vam dir, home, a veure, aquí a prop de casa si hi ha aigua, vam trobar aigua i van fer un pou tocant a casa. Saps què feien les dones? Se n'anaven a fer 12 quilòmetres. Saps per què?
perquè en aquell moment eren elles, es trobaven elles i es divertien anant cap al poble i tornaven i aquella ho creu dolenta, no en volien. Vull dir que abans de fer una cosa, sigui col·legi, sigui un restaurant, sigui el que vulguis, has de preguntar a la gent del país, sigui aquí de Catalunya, o sigui d'Etiòpia, o sigui on sigui, perquè si no t'equivoques, perquè la gent del país saben el que volen. No pots arribar tu i dir, mira, jo ara us canviaré tot. No, sinó has de millorar. Segur que això no aniria bé. Si preguntes, si ho coneixes, fa 9 anys que hi soc allí, alguna vegada potser no pregunto perquè ja ho sé el que volen, no? Però vull dir, si no ho saps, l'ideal és preguntar-ho, perquè dic, no, a Etiòpia sol, sinó aquí a Lleida, ja on sigui. I el padre Ángel Olarán, com està? El padre Ángel Olarán, he parlat aquest matí, està a Sant Sebastià, ara està aquí fins al dia 30, volia marxar abans, però no, aquests dies de Nadal, diu que hi ha crisi, però bueno, amb l'avió no s'hi nota, vull dir, no hi ha avió fins al dia 30 per anar cap allà. Volia marxar el dia 14, i no he pogut marxar el dia 14 i he marxat el dia 30. Perquè també podia marxar potser el 18 o el 20, però si el bitllet val 400, aquests dies potser val 1.200. Val més esperar una mica de més, ja no ve de 10 dies, i llavors val el que val del viatge, no? Però llavors, està molt bé. Mentre el padre està aquí, els nois i les noies, perquè hem de recordar que us feu càrrec de moltíssims orfes, que la manera no és de portar-los a un orfelinet, sinó el que estan és a casa seva i el més gran es fa càrrec de tota la família. El més gran, que té 10 anys o 11 anys, i si té un germanet, el porta tot el dia a l'esquena, vull dir que... I no s'esbarallen mai. Vull dir, no hi ha mai... Que el germà gran, que és el que cuida la casa, és l'últim a menjar. Vull dir que això és que, si no ho veus, no... El millor que hem fet a la nostra fundació, el millor, és amb aquests... Ara, per Nadal farà 9 anys que hi vaig. I hem fet 2.500 persones, Mariví. I tothom, quan arriba aquí, ningú em diu, hòstia, Àngel, quina enredada, un dia no hi havia aigua, un dia no hi havia menjar, un dia no... No, tothom... Abraçar-me, els que em costa més de fer-los anar, jo no vull anar a misèria, jo me'n vull anar a Argentina, me'n vull anar a Brasil, ostres, fes-ho per mi, home, vés allà, home, que el fas anar una mica forçats, no? Quan arriben aquí, aquests plorant, plorant, abraçant-me, ostres, si no hagués sigut per tu no hi hagués anat, amb ganes de tornar a anar i dient de l'Àngel Olarán, és que només anar allí, a Mariví, el dia que hi vagis, només estar allà amb l'Àngel Olarán, esmorzant, dinant i sopant, ja val la pena anar-hi. Només amb això li val la pena. Ara, després hi ha els nens que surts allà al carrer i veus que tothom te vol donar la mà i tu et quedes esperant, no? Perquè dius, això a casa meva no passa, no? Vull dir que és una alegria, com ara això que dic que van vindre aquí i, ostres, els fer tan meus i pensava que se quedarien tota la vida allà, no? Vull dir que et quedes buit, vull dir que és molt important. Ara el que es necessita són poder tindre recursos, i els recursos es diuen diners, i els diners els necessiten, i llavors us donem l'oportunitat d'anar directament a l'IEI a comprar algun dels quadres que estan exposats, que encara n'hi ha a la venda, s'han venut 14, però en queden uns quants més, i si no, al cagatió especial que està a la fonda, que podeu anar directament amb els padrins durant totes les tardes fins al dia 11 de gener, hi haurà la possibilitat de gaudir-ne, Àngel, i... Que vinguin a fer socis també, no? Aquí, socis, que també necessiteu socis. És molt important, no? Clar, perquè aquests hi comptes cada mes i vull dir, va bé, en tenim bastants, tenim un miler, però vull dir, com més n'hi hagi, més vides ens podem salvar, perquè encara que en tinc 1.500 òrfans, en podríem tindre 3.000. Vull dir que si tenim recursos, en podem agafar més, sí. Àngel, gràcies, com sempre, un plaer. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Bones festes si no ens veiem, eh? Home, jo crec que sí que ens veurem, segur que ens veiem. Gràcies. Nosaltres posem el punt i final avui al programa, però tornem demà puntuals a la cita. Adéu-siau.